La major part de campers gran volum que hi ha al mercat estan pensats per circular 4 persones, 2 a la cabina i 2 a la part posterior, però normalment venen senzillament amb un llit doble, que permet dormir 2 persones. Molta gent us pregunteu quina opció tenim si algun dia venen altres persones o venen convidats. I aquesta opció sempre és el que en diem el llit addicional frontal. Es tracta d'un llit que es fa a la zona de menjador i sempre el farem baixant la taula i utilitzant aquest espai, però tindrem un accessori, un annex, que ens permetrà fer el llit que es prolongui fins a l'entrada del vehicle. Això ens dona normalment un llit que fa l'amplada del vehicle, entre 1,80 m i 1,90 m, i ens dona també tota la zona del seient i tota la zona de la taula, que ens pot donar entre 1 metre i 1,10 m d'amplitud. Ara veurem com es fa aquest muntatge, que és comú en les diferents marques que treballem, tant pot ser Globecar, com Adria, com Roadcar, com Sunlight. Aquest accessori es pot demanar en les diferents marques.